Avui ho fem amb els ingredients que millor ens representen a nosaltres. Dona, cultura i Badalona. Dona perquè és un llibre escrit per dues dones com el pròleg d'una dona molt coneguda de nosaltres. Cultura perquè és la presentació d'un poemari, Blocs de nit. I Badalona, on estem ara, que és la ciutat que totes estimem, on intentem aportar el nostre granet de sorra amb el dins del món maltractat de la cultura. Les Anastàsies Badalona han engegat un nou curs amb Globs de màgia. La màgia de les lletres, en la presentació del llibre Globs de nit, de la Montse Asens i l'Anna Rispau. En part era inspirat amb, li diem Globs de nit, amb el que és la nit, és a l'interior, més endins, la part més íntima de nosaltres, i ve a ser una mica això, vull dir, el dia a dia de cadascú. Ho portem prou bé. Aquí l'únic hàndicap i problema és que l'Anna pateix una malaltia renal crònica i la té, bueno, que la té lligada a l'escala, que és on viu ella. La seva vida és una mica així limitada en quant a sortir, vida social, em refereixo. I com que no ens podem veure, o a vegades ella no tenia esma ni forces d'engegar l'ordinador, m'envia els poemes per SMS. En el mòbil, que el mòbil sí que és una eina que la té sempre a mà i llavors des del mòbil ja, o quan està inspirada o mitjanit, que pateix dolor i no pot dormir, escriu els seus poemes i me'ls envia per SMS. I així va ser com vam anar muntant aquest. La màgia del llenguatge, de la poesia, de la seva musicalitat. He assaborit l'escalf quan prenia forma de fulla. Maldestre pel temps a les mans, l'instant serrat. Cercaré els misteris reposats en el seny de les meves canes. Però també la màgia dels sentiments, donat que tot i que una de les autores del llibre no ha pogut assistir degut a una malaltia crònica, ha estat molt present en cada moment, en cada instant. En primer lloc, deia, us voldria donar les gràcies a tots per ser aquí, en una ballada que ben segur fluirem de molts blocs de màgia. Gràcies Mariona i Ferran per ser al costat de la Montse i del meu bater, i gràcies a la Montse. Disculpeu que no pugui ser vosaltres. Aviat se'm coneixerà com la poeta fantasma, diu, perquè mai puc existir ni a entregues de premis ni a presentacions. Diu, però l'efecte de tots vosaltres fa que em sentiu present i jo senti el vostre a l'anar en els més pregons torrents del meu cor. Fem a l'inici del nou curs de les Anastàsies i ho fem presentant un llibre que es diu Globs de nit, que són autores dues dones. Després continuarem aquest mes fent també una altra presentació, que és de la Susana Ruiz, l'escultora de l'escultura del mono, que ara ja és una mica com un emblema de la ciutat. Ens vindrà a explicar tot el procés, tota la història. Al mes de novembre les Anastàsies participaran a la Fira Modernista amb lectura de poemes i després farem una trobada amb les dones de la tela de Penélope que van vindre aquí i ens van explicar la seva experiència amb el Ferrando, l'historiador Ferrando, i anirem allà convidades per elles perquè volen tindre una trobada. I anem fent més coses que tenim en ment, una altra presentació de llibre ja cap al desembre, a més el sopar de Nadal i idees que tenim així una miqueta guardadetes perquè volem que sigui sorpresa. Una tarda per endinsar-se en el poder de les paraules, la seva mètrica, allò que transmeten. La presentació d'un poemari en pròleg de l'escriptora Sílvia Romero, que recull 45 poemes estructurats en tres apartats. La puixança de l'instant, l'ablaniment dels colors i Globs de nit. Desnuada a la tardor, descansa l'aigua sense pell. Ressegueixo amb el dit els contorns d'un crepuscle entre escletxes de llum. I qui ha omplert de pam a pam la sala de la Badalonense, on s'ha repassat cada poema construït combinant els haikus i tanques de l'Anna amb els brisalls de la Montse, fins a elaborar un conjunt ple de colors i sensacions. Jo només m'agrada
m'agradaria enviar una salutació molt forta per l'Anna, un petó i una abraçada molt forta, que ella serà amb nosaltres aquesta tarda, jo sé que ella està pensant també en nosaltres, nosaltres pensarem en ella. Anna, un petó molt fort. Anna, vinga, que aquí estem, que saps que a la meva butxaca i en aquí, en el meu cor, sempre hi ets. Endavant.